La seva parella és de color. Vull unes mitges de color carn. Jutge o jutgessa? Ets un gitano. Treballes com un negre. Això és un cunyàs. Marica. És una mica afeminat. Necessito una foto d'una persona racialitzada. A prendre pel cul. És un xicotot. Plores com una nena. El llenguatge discrimina o són les actituds de les persones les que discriminen? O les dues coses? T'has sentit discriminat per com t'han dit alguna cosa? O per la cosa que t'han dit? Ets conscient si has ofès algú amb el teu llenguatge? El llenguatge és poderós i l'ús que se'n fa determina moltes actituds. Cal conèixer l'origen de les expressions discriminatòries i tenir els recursos necessaris per saber-nos expressar adequadament en cada moment.